El Nàstic Màlaga tindrà un dispositiu de seguretat i mobilitat especial pels més de 14.500 aficionats que reunirà al nou estadi. En ser un partit declarat d'alt risc, es redoblaran les mesures per garantir que el duel es pugui jugar sense incidents. Entre Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i Seguretat Privada es preveuen més de 150 agents. Seran mig miler de malaguenys amb entrada i es preveu que n'arribi una xifra semblant sense. La principal preocupació es fixa en el Frente Boquerón, els radicals d'ultradreta del Màlaga, un dels 15 grups violents declarats per la Comissió Estatal. N'hi ha una seixantena amb entrada i el total es podria fàcilment doblar. Hauran d'accedir al camp escortats pels Mossos. És un grup que cal tenir en compte per la seva violència, per actes de violència i per la consideració que se li ha donat des de la Comissió Estatal. Per tant, diguem que el dispositiu en part el genera aquest grup. Segurament un partit on els aficionats locals són gent amant de l'esport i els visitants també, la dimensió seria menor si no vingués un grup d'aquestes característiques. Els visitants seran a preferent superior i coincidiran amb nastiquers. Els malaguistes hauran d'entrar per la porta 1. L'afició del Nàstic ho haurà de fer per la 0. Seran separats per un cordó a càrrec de la Seguretat Privada. A més, als accessos hi podrà haver registres més exhaustius. Preocupa, però, que altres malaguistes accedeixin en altres zones del nou estadi. El partit declarat d'alt risc obliga a la separació d'aficions i aquesta serà una dificultat que tindrem el dia del partit perquè tindrem aficionats del Màlaga segurament distribuïts pel camp. Pel que fa a la mobilitat, es recomana a tothom que vagi al camp amb molta antelació, caminant o amb transport públic. L'EMT reforçarà el servei de les línies L8, L11 i L12. Tres o més busos podran arribar a fer els trajectes simultàniament. Els pàrquings més propers al camp s'obriran a 5:45 de la tarda i un cop plens, la Guàrdia Urbana tallarà els accessos a la vall de la Rabassada i al camí de la Budellera. Si no es pot anar a peu, es recomana arribar amb molta antelació o aparcar en zones més llunyanes com la Rabassada, la Via Augusta o Joan Fuster. El principal objectiu és de que sigui la circulació la màxima fluida possible i intentar ajudar a tots els aficionats a que arribin al camp i surtin del camp de la millor manera possible. Si comptem amb l'experiència del Ceuta, pràcticament quasi 2 hores abans vam tallar els accessos. Per això recomanem que la gent vingui o caminant o en transport públic. Les portes del nou estadi s'obriran a 6:45, 2 hores abans que comenci el partit.